La compra de garrafes d'aigua s'ha disparat avui als supermercats de Cala de Bou. Nosaltres se cuina i tot, doncs és rentar, i bueno, també a base de garrafes d'aigua que hem estat utilitzant i d'omplir com podem i anar rascant, doncs, com antigament, amb un barreño. Trabajamos con bidones de agua, total, intentamos apañarnos de alguna manera, porque tenemos bidones, pues la cafetera funciona con agua del bidón y de la vajilla también. Però és molt complicat. I cada any hacen lo mismo, cada 6 mesos hacen lo mismo. No només els propietaris de bars i restaurants, sinó també els veïns. Vers les 10 del matí, unes 6.000 persones, residents a Cala de Bou i a les cales de Sant Josep, es quedaven sense subministre d'aigua per una ruptura de la canonada general d'aquest nucli urbà. M'han venit a muntar una caldera per a la calefacció, los del gas, i quan van a veure si funciona, no hi ha aigua. I tampoc avisen, que sempre està el mateix, corten l'aigua sin avisar ni nada. Unes molèsties que es queixen es repeteixen en el temps. Estábamos trabajando, que me he llegado a casa, nada, la lavadora parada, todo parado, y siempre pasa lo mismo. Todo el veranito, averías y arreglos de carretera. Está muy mal, ¿no?, que siempre tengamos la carretera aquí levantada, que siempre estén cambiando las tuberías, que no aguanten ni un año. No sé, és una vergüenza. Durant tot el dia, operaris d'Aqualia han treballat per reparar l'avaria. Segons informen, totes les llars hauran recuperat el subministrament abans de les 10 de la nit.